La lectura que tens entre mans ara. Ara estic llegint un llibre d'una escriptora sud-africana que va ser Premi Nobel, que es diu Gatos. I, francament, és molt, molt divertit. La música per acompanyar aquesta lectura. La música per acompanyar aquesta lectura seria ideal la de Cats. El lloc ideal, el paisatge, per a llegir aquesta lectura. El lloc ideal, jo crec que és a casa. La beguda per acompanyar aquesta lectura. Per exemple, una beguda light. Una lectura que sempre recomanaries. Jo recomanaria sempre el quadern gris perquè és una de les lectures que recordo i que torno a llegir més d'una vegada per dir-ho d'una forma ràpida. Josep Pla, per mi, és un autèntic mestre. Un autor o autora que sempre llegiria. Per exemple, Emili Teixidor també és un autor que m'agrada molt i podríem fer una llista una mica extensa.